Corre! Carles, per favor. Que no sortiràs! No mira la llum. No sortiràs tu. Jo he vist el llum i tu. No. Sí, sí. Sí. Ara. Parpellava, s'ha quedat fixa i s'ha apagat. Digue-li que ets a la faci ella. No ens fa cap... Com escorre? Que se t'acosta? Escolta'm, l'he mirat de la cara. I el coixinet de monja no et punxi el cul. Que ja és una mica gran. Mireu-li el llum. Ve del mar del sud.
No, de baja no está.